Els vincles afectius són una necessitat que forma part del projecte de desenvolupament d'un nen nounat. Si aquesta necessitat no és satisfeta, el nen adolescent, jove o adult, patirà d'aïllament o manca emocional. El vincle és una relació especial que el nen estableix amb un nombre reduït de persones. És un lligam afectiu que es forma entre ell mateix i cada una d'aquestes persones. Un llaç que l'impulsa a buscar la proximitat i el contacte amb elles al llarg del temps. Tema que ens vincula a tots. Comença el Famílies i Escola. Un vincle és un lligam, és una connexió afectiva, amorosa amb algú. En el cas dels pares i les mares, això ve donat per la biologia, perquè ja ve donat. Nosaltres tenim, si som pares biològics d'uns nens i unes nenes, el vincle ja ve donat. I penso que el que cal apostar per enfortir la relació, més que no pas el vincle, no? Cal apostar per tenir una relació que sigui enriquidora, que validi el que els hi passa als nens i les nenes, que sentin que nosaltres poden tenir un espai de poder explicar-nos-ho tot, un espai de contenció. Nosaltres podem oferir això, no? Una contenció, una comprensió, un acompanyament. Hem començat el programa d'avui escoltant a l'Eva Martínez, mestra especialista en educació emocional mitjançant contes. Sembla que els vincles afectius són cabdals en la construcció de la personalitat dels nostres fills. Aproximem-nos encara una mica més amb les definicions del Miquel Àngel Alabar i l'Eva Bach. El vincle afectiu amb els fills és el lligam o el llaç invisible que tenim amb els nostres fills. Aquest vincle, en el cas de pares i fills, és biològic, és emocional, deixa una petjada profunda, i aquest vincle vol dir que no només volem el seu bé, sinó que ens comprometem en propiciar-lo i en fomentar-lo. Un vincle afectiu seria una relació entre persones que s'estimen i que és una relació que d'alguna manera té conseqüències en el desenvolupament emocional de la persona. És a dir, no és només la relació en el sentit de que ens veiem, ens coneixem i ja està, sinó que allò marca la vida emocional de la persona. I què en pensen les nostres famílies de tot això? Voleu escoltar la Blanca? Aviam si ha reflexionat. Ella diu que sí, que ho fa sovint. A veure. Doncs dels vincles afectius és un tema que jo tenia a la meva llista de reflexions abans de quedar embarassada. Perquè jo penso que una mica quan un es planteja la maternitat fa una barreja entre el que a un li agradaria ser i que ha anat elaborant a mesura que han anat passant els anys, i llavors diu, jo quan sigui pare no faré això, jo quan sigui pare faré això, jo m'agradaria que els meus fills tractar-los així. Després hi ha el que a un li surt, perquè és el que un ha viscut, i això surt espontàniament i no saps per què, i tens el patró absolutament incorporat. I després el que un reflexiona quan es troba realment en la situació. Llavors, a nivell afectiu, jo vaig tenir molt bona relació amb els meus pares, però era una relació molt freda. I llavors, quan va arribar l'adolescència, vaig veure que vaig necessitar trencar moltes coses. I em va crear una situació que ni tan sols jo em sentia còmode en aquella situació. I llavors sempre vaig pensar que voldria un vincle afectiu amb els meus fills que fes que no haguessin de trencar amb mi d'una forma tan brutal en un moment donat per tal de poder-se afirmar. Una és la confiança, que saps que et pots equivocar, que pots fer el que sigui i que ells et seguiran estimant. L'altra cosa era poder explicar les coses, perquè si no les expliques a casa, les expliques en algun altre lloc. I la veritat és que més val explicar-les a casa a vegades i saber que hi ha un espai de diàleg, un espai de flexibilitat. I la tercera és que els pares et diguin sempre la veritat. I a partir d'aquests tres elements que me'n vaig adonar, doncs he intentat establir un vincle amb el meu fill que estigui basat en això i que faci, no ho sé si ho aconseguiré o no, però que se senti a casa amb aquest espai de seguretat i de que hi serem sempre. El tema de l'afecte, de les relacions físiques, de petons, abraçades, revolcades i tot això, a casa ho som moltíssim. El Carles i jo som supercarinyosos i afectuosos
i és un continu, és molt important. I nosaltres això ho vivim amb tota naturalitat, perquè ho hem viscut sempre així, i l'Eric és així, és molt, molt afectuós. Ara que ja li hem donat voltes al concepte de vincle afectiu, cal tenir eines per treure'l a la superfície. Això vol dir treballar-los. Experts, ens ajudeu? Els vincles no es poden tallar mai, es poden malmetre, es poden potser interceptar, interrompre, que no tinguin el flux d'amor, d'energia que hi ha d'haver. Però el vincle és inesborrable. En tot cas, la relació és el que es pot malmetre. Per alimentar aquest vincle, perquè sigui sa, es poden fer moltes coses. Jo crec que n'hi ha tres que són fonamentals. Una d'aquestes tres és que sigui un amor incondicional al nostre, és a dir, que no depengui del que fan o del que no fan, sinó que és el ser, a la persona que són els nostres fills. Això és l'amor incondicional, més enllà de les seves conductes, dels seus encerts i dels seus errors. Un altre element importantíssim és dedicar-los mostres d'estimació exclusives. Quan dic exclusives, vol dir que siguin personalitzades i que estiguin destinades especialment a ells. Per exemple, podem tenir una capseta de missatges bonics als fills on hi posem un missatge cada setmana o els dies que li vulguem posar, però per cada fill, i adreçat a ell o a ell en particular. I llavors, una tercera cosa, també, que penso que és important per cuidar el vincle i alimentar-lo i que sigui un vincle positiu, és dedicar-los temps o regalar-los temps. Nosaltres som humans, no som màquines programades ni som robots, per tant, evidentment, tindrem mals dies també. I hi ha una cosa que és honesta i que és enriquidora pels nostres fills, que els hi puguem dir, avui he tingut un mal dia i em costa una mica això que m'expliques, no? I els hi diem des d'aquesta honestetat i respecte per nosaltres mateixos també. Avui em costa una mica perquè resulta que la feina m'ha anat molt malament i estic molt nerviosa. Llavors això que m'expliques potser en parlem demà. I no li estem dient és poc important o no val la pena el que tu t'ha passat, sinó que ara en moment no ho puc acollir com jo voldria. Nosaltres podem fer moltes coses perquè els vincles amb els nostres fills siguin prou forts. I també podem fer moltes coses per enfortir els nostres fills. Una cosa que val molt la pena fer és intentar estar el més bé possible amb tu mateix. Això, evidentment, farà que no tinguis relacions en les quals tu carreguis sobre el teu fill, per exemple, la responsabilitat de tu estar bé. I això el farà molt lliure, el farà molt més lleuger. Si jo sóc un pare que tinc poc temps, que això ens passa perquè no tots tenim el temps que voldríem i que desitgem, aleshores hem de ser imaginatius, hem de posar creativitat al poder i hem de buscar altres formes escrites, simbòliques, del tipus que sigui, per fer arribar aquesta estimació. I avui tenim mitjans per fer-ho, i deixar un missatge escrit o amb un WhatsApp o amb una cosa on dius estic fent no sé què i arribo tard, però me'n recordo de tu i com t'ha anat l'examen o com ho portes per demà, o avui no tinc temps, però el cap de setmana buscarem aquest temps. Hi ha molt el tòpic aquest de que val més la qualitat que la quantitat, i jo penso que tot és important, qualitat i quantitat. I és veritat que a vegades no és possible, perquè portem un ritme de vida que a vegades és molt frenètic i estem posats a mil llocs, no? Però és veritat que cal apostar per les estones que hi siguem el més present possibles. I això també passa perquè els pares i les mares estiguem bé. És a dir, que intentem nosaltres també fer el possible per estar millor, per oferir als nostres infants la millor versió possible de nosaltres mateixos. De fet, sempre hem pensat que entre la teoria i la pràctica hi ha un gran abisme, però no sempre és així. De fet, la família Guerra ja havia aplicat algun dels consells que ens deien o que ens diuen els nostres experts. Home, a mi sí que em preocupa mantenir un vincle afectiu amb els meus fills, que sigui sa, sobretot que sigui sa. I que, bueno, que sigui tot el durador que pugui ser, però sempre que ells facin el seu camí, el seu recorregut, que tu saps que no cal que estiguin físicament vivint quan siguin més gran al pis del costat perquè tu el puguis tenir. Jo he tingut família lluny i me l'he estimat i me l'estimo i estan molt lluny. Llavors, jo sempre li dic a la Clàudia, sempre penso si ha de fer estudis fora o si per la feina d'anar fora, no crec que això sigui condicionant que tu no estiguis a prop dels teus fills en moltes coses, no puguis parlar amb ells o no puguis tenir confiança o no... Som, doncs, suposo que molt familiars i tots dos venim d'una família, doncs, digue-li, no sé, jo en el meu cas, molt propera, molt carinyosa, que s'han preocupat molt de mi i vull fer el mateix. És això que tu dius i saber que aquest vincle
Doncs que serà diferent al llarg del temps, en conforme els nanos van canviant, hi haurà, ho hem de tenir molt clar, que hi haurà moments en què estaran més a prop de tu, després s'allunyaran, tornaran, però, bueno... Amb la Clàudia, per exemple, jo sé que li agrada molt compartir una tarda amb mi de tant en tant. Llavors, quan conviden el Martí un dissabte a passar la tarda a casa d'un amiguet, i li diu, aprofitem, però no és allò que diguis, ai, a veure qui li truca per... No, és que es dona dos vegades l'any, i aquella tarda tu te'n vas una tarda dissabte a mirar botigues amb ella o a sopar amb ella i està encantada. I jo personalment, a mi m'agrada molt compartir alguna estona. El Martí potser no necessita tant, la Clàudia ho reclama. Jo sí que em poso molt al lloc dels meus fills, sempre. Amb la Clàudia, per exemple, és de diria ara que més, perquè, i a més quan parlo amb les amigues ho dic que mentre pugui intento recordar-me què faria jo amb 11 o amb 10 o quan tingui 15, perquè sé que vindran moments que potser hauràs de respirar molt a fons abans de contestar. Intentaré fer-ho, però ho tinc molt present. Llavors, si ho tens molt present dia a dia, ho acostumes a fer. Jo sóc la mare de la meva filla. Intento portar-me molt bé, intento que m'expliqui, perquè és que ella ara a dia d'avui, amb 11 anys, m'explica tot. Tinc aquesta sort, de moment suposo que ja anirà passant, que cada vegada rebi menys informació, això estic segura. Però és el que parlàvem abans, han de fer el seu camí, i això és normal perquè ho he fet jo, ho farà ma filla, i si té una filla ho farà ella. Llavors entra dins de la normalitat i no m'espantaré, ni em sabrà greu, ni res. Ja. I si em vol tornar a explicar, ja m'explicarà més coses de passats uns anys, però ha de venir això. Però jo sóc la mare. El que passa que me l'escolto i m'encanta que m'expliqui les coses. Tot i saber la importància que té el vincle amb això de les relacions humanes, també amb la de pares-fills, compte perquè de vegades ho podem estroncar. Oi, Eva? Per exemple, coses que malmeten el vincle, doncs quan precisament nosaltres condicionem aquesta estimació a una determinada cosa. I si no fas aquesta cosa, aleshores no t'estimo, per exemple, o aleshores no ets tan vàlid. És importantíssima la transmissió de encara que t'equivoquis, encara que et portis malament, encara que m'hagi enfadat, t'estimo igual, vals igual i m'importes igual. I és més, a vegades, després d'una discussió forta, de que els ànims s'hagin encès, està molt bé que quan tornem a la calma diguem i recorda que al marge de tot el que ha passat t'estimo igual i això no ha canviat res. I és clar que en algun moment o altre tots hem tingut una encesa esbroncada amb els nostres fills. I si no, espereu que arribi l'adolescència. Vostè, Blanca, amb l'Eric ha tingut alguna vegada una esbroncada? En el moment de les bronques i de quan m'enfado i parlo per mi, no parlo pel meu marit, això ho hauria d'explicar ell, aquí és la meva assignatura pendent. O sigui, jo sóc molt explosiva i també hi ha una cosa que amb 10 anys del meu fill no he sabut arreglar, i és que aguanto més del compte, i m'ho han explicat objectivament el que em passa moltes vegades, aguanto més del compte i clar, quan exploto estic molt carregada ja. I llavors exploto molt enfadada i crido, cosa que no es pot fer, però jo crido, crido, m'enfado, clavo bronques importants i bàsicament descarrego tota la tensió que he anat acumulant. Llavors, quan tinc la sensació de que això pot arribar a confondre's amb el missatge de l'enfadament, i és tota aquesta càrrega d'enfadament personal, de m'has fet això i no ho suporto més, doncs intento reparar-ho. I això, amb això sí que vaig molt en compte. I una cosa que a mi em fa pensar, com a pare, és si aquest famós vincle emocional és el mateix en el cas dels pares i de les mares. Té les mateixes connotacions, la mateixa potència, la mateixa rellevància? Són coses que necessito aclarir. Al principi és evident que el vincle amb la mare és molt més fort i profund que amb el pare. La fusió amb la mare durant l'embaràs i durant els primers mesos de la vida del fill, si hi ha alletament, és intensíssima i molt més gran que amb el pare. L'olfacte, per exemple, és un sentit que és molt important pel vincle i al principi les olors del nen estan molt relacionades amb la mare, hi ha un contacte corporal. Ara bé, després aquest nen necessita sortir d'aquesta fusió, obrir-se al món, obrir-se als altres. I el pare és una figura cabdal per començar aquesta obertura més enllà de la mare. I la mare també ho és, perquè depèn de la generositat de la mare que aquest nen es pugui començar a obrir al pare i al món i pugui crear un vincle tan poderós i tan profund i tan bonic amb altres com el que té amb ella.
Aleshores, per això sempre m'agrada dir que la primera porta al pare i al món l'obre la mare quan té aquest cor generós. En la nostra societat, malauradament, encara no s'està tenint prou en compte aquesta necessitat del vincle inicial, per tant, no hi ha unes polítiques familiars que ho afavoreixin, no? Que ho protegeixin. Dic malauradament perquè si es fes el càlcul del que suposa després en benestar emocional, potser es decidiria que seria una inversió fantàstica, no? Invertir en polítiques familiars perquè, doncs, la figura que es decideixi que estarà més temps a casa, doncs hi pugui estar almenys durant més mesos que no els quatre que suposa ara la llicència que hi ha, no? Aleshores, què passa quan, doncs, aquesta mare, suposant que és la mare la que s'ha quedat més temps a casa, ha d'anar a treballar? Clar, l'ideal seria que la criatura no hagi d'estar havent d'estar vivint vincles amb moltes persones diferents i canviant molt de contextos. El que aprenem a casa és molt, molt important. És tan important que a vegades no ens adonem però continua actuant. Hi ha moltes vegades que nosaltres, per exemple, respecte a les nostres mares, pensem que ho farem molt millor perquè hem tingut accés a molts recursos, a molts estudis, coses que elles potser no van tenir accés, no? Nosaltres som més comprensives, més modernes, però hi ha un dia que et surt la frase que et deia la teva mare i dius, com pot ser? Si jo ho havia de fer millor, no? I en definitiva està molt relacionat perquè hi ha una manera de fer de mare que queda gravada en capes molt, molt profundes, que és aquella que jo vaig aprendre quan feia de filla, no? I en aquest sentit està molt bé admetre aquesta prioritat. Abans de ser mare jo vaig ser filla, no? I a partir d'aquí pots aprendre coses noves i pots millorar coses, evidentment que sí. Però està molt bé donar pas en aquesta prioritat. I això, la manera com jo faig de mare, té molt a veure amb la manera com jo vaig aprendre a ser filla de la meva mare. I això és només aquesta prioritat. Entès. Una altra cosa que em fa ballar el cap és quina és l'etapa del creixement dels nostres fills, etapa o les etapes, en la que hem de ser més curosos amb això d'estimular i potenciar els vincles amb ells. Anem a veure. Mira, el que s'ha vist i s'ha estudiat bastant això, sobretot els darrers anys, és que el vincle afectiu és una necessitat gairebé biològica, o sense el gairebé, no? És una necessitat biològica de la persona. És tan important tenir vincles afectius com estar ben alimentat. Per tant, què pot passar si no hi ha vincles afectius? Doncs que el desenvolupament emocional d'aquesta persona sigui problemàtic, que tant durant la infància com potser després, quan és adult, tingui problemes en les seves relacions, tingui problemes en el seu benestar, en la seva autoestima, tot això. Per tant, és fonamental que hi hagi vincles afectius en la primera infància. Però sobretot durant els nou primers mesos s'acaba de tancar d'alguna manera els circuits neuronals, no? I és curiós que és just quan es comença a gatejar. Mentre no s'és capaç de gatejar, la criatura el que necessitaria és estar tota l'estona en contacte amb el cos dels adults, no? Està clar que la nostra societat no està preparada perquè tot el dia estiguem en contacte amb el cos dels adults, però sí que està bé que tinguem present que és una necessitat de les criatures. No és una exigència, no és un caprici que tenen, no? Quan a vegades als dos mesos una criatura plora i se l'agafa, sovint hi ha algú que diu, no l'hauries d'agafar, no? És clar que l'hauries d'agafar, l'hauries de portar sempre a sobre. Val, doncs la primera infantesa. Doncs anem ara a parlar amb una família, la Fernández Payet, que tenen un fill d'un any i mig, només. Bueno, per mi un fill és el més proper que pots tenir, és algo excepcional i penso que a la vida els pares han d'estar allà per recolzar en els moments bons i en els dolents. Et pots portar millor, pitjor, te pot agradar més el camí que ha agafat o menys, però sempre has d'estar allà. Quan caigui, ser allà per ajudar-lo a aixecar-se, sempre, passi el que passi. El respecte, jo penso que no perdre's mai el respecte és essencial perquè els vincles no es trenquin. Et pots enfadar, pots no enfadar-te, pots acceptar millor o pitjor el que faci a la vida, però si respectes i ets respectat, penso que pots continuar al costat d'una persona tota la vida. Aviam, jo per l'experiència que veig, serà el nostre fill i encara que ho faci malament, l'estimarem igual, facin coses que no ens agradi, també. Ara, a tots ens agradaria que fos el més guapo, el més ric, el més famós, però aviam, hem d'acceptar-ho. Ha de créixer, s'ha de fer i viurà la seva vida. Jo tinc aquesta habilitat. Jo m'agrada molt escoltar i m'agrada molt parlar dels temes i m'agrada molt
per una cosa que per una altra no és important, per mi ho pot ser molt. I entenc que coses que jo trobo secundàries poden ser molt importants per algú. El meu home és més lineal, anem per feina. Si és important, és important, i si no és important, no és important. Jo em paro més en els detalls, així que suposo que aquesta part la portaré més bé jo que ell. Què hi soc? Doncs quan arribo per la tarda, mirar d'estar amb ell, jugar. Sobretot el tema del bany, sempre hi soc jo, o gairebé sempre. Després del bany, doncs el vesteixo jo, sopem junts, miro de donar-li jo, o ho combinem, depèn de com. Una mica això, com que jo estic la major part del dia amb ell i... També és cansat estar tot el dia amb un nen. Quan arriba al final del dia, mentalment necessites, per molt que els estimis, necessites una mica de descans o de dir, bueno, una mica de, per mi, un temps personal o... I des que va néixer vam començar a fer així. Ell dedica més la part del vespre, que és quan ell pot estar, doncs el bany és com el seu moment i el sopar és com el seu moment. També juguen, miren la tele, és una mica així, i al cap de setmana doncs fem coses en família, anem en bici... Una mica de tot. No estem tot el dia fent-li pessigolles o així, però els diumenges al dematí, doncs quan es desperta el portem al nostre llit i juguem una mica, ens fem pessigolles, li fem petons... De petits te'ls menjaries, els nens, i de grans, què passa amb els grans? Com es trenca això del vincle afectiu a mida que es van fent grans? Què passa quan els nens, els nostres fills, volen del niu? Els nois i noies necessiten creure que són més autònoms, necessiten creure que ja no ens necessiten, però ens necessiten moltíssim. Jo diria que gairebé tant, o més, a vegades, que quan érem més petits. I per tant, bé, el que potser hem de fer és estar allà, no? És estar disponibles, és mostrar-los que estem disponibles, mostrar nosaltres l'afecte igualment. Perquè potser no voldrà que li facis el petó davant dels amics, però no deixa de necessitar que li facis petons i segurament no els rebutjarà si li fas a la intimitat, no? Aleshores, és una edat molt ambigua en què, doncs això, no? Per una banda, si no el vas a buscar et dirà com és que no m'has vingut a buscar, i en canvi si el vas a buscar et dirà no em vinguis a buscar davant dels meus amics, no? I no és el mateix la relació que tindrem amb els nostres fills als 5 anys que la que tindrem als 25, afortunadament. En el moment que un fill de 25 anys té una parella nova i a nosaltres ens passa alguna cosa, està bé que ens passi això, està bé que ens passi, perquè en definitiva quin lloc estava ocupant aquest fill nostre amb la nostra vida, perquè ens sentim tan buides quan ell marxa, no? I aquest és un regal que a vegades ens fan, no? Jo no puc ser la nòvia del meu fill, jo no puc viure tota la vida només sent mare, perquè a més de mare sóc persona, sóc dona, sóc moltes altres coses, no? Per això és bo també pels fills que les mares tinguem altres coses, no? Altres interessos, altres coses a fer, no podem ser només la mare que cuida del fill, perquè per ells també és una càrrega molt, molt pesada, no? La Yolanda Sánchez ens explica com porta ella això dels vincles afectius amb els seus dos fills quan estan a casa del seu pare. Ella té la custòdia compartida amb el seu exmarit. Escoltem. Sobretot al principi potser tenies ganes d'estar amb ells el cap de setmana, que no. O potser tenies ganes d'estar en solitud aquell dia, que perquè no tenies un bon dia, perquè era tot recent, el dia que estaves amb ells i penses, ostres, no acabaves de gaudir d'aquell dia, doncs perquè tu no estaves anímicament potser tan bé com estàs ara, no? I ara potser jo personalment gaudeixo més quan estic amb ells i quan estic sola, fas les teves coses, però no tens aquell pensament de pèrdua, no? Ja està, jo sé que està molt bé amb el seu pare i ell sap que està molt bé amb mi. Després hi ha moments que compartim i és perfecte, ells els hi encanta i nosaltres com que ens portem molt bé, doncs no tenim problema. No, però jo no pateixo gens quan no estan amb mi perquè sé que estan amb ell i estan bé. O molt bé. Sí, no, en aquest sentit és el mateix d'una banda a l'altra. No sé vosaltres, però jo he gaudit un munt amb tot el que avui s'ha esmicolat en aquest programa. Això dels vincles em sembla realment important. Tranquils, per acabar de lligar-ho, conclusions. Els vincles entre pares i fills són del tot necessaris. Durant els 9 primers mesos, el contacte físic amb els fills és fonamental per enfortir-los. Maneres d'enfortir el vincle: estimar incondicionalment, mostrar-los afecte i dedicar-los temps. Estiguem bé amb nosaltres mateixos, evitant descarregar en ells la nostra atenció. Si ens costa trobar temps per compartir amb els fills, deixem missatges escrits. Al principi, el vincle és molt més fort amb la mare, però després, per obrir-se al món, el nen necessita el pare.
quan els fills es fan grans, segueixen necessitant que sempre hi siguem presents. Doncs ara ja només ens queda la cirereta. Us recomano la pel·lícula Todo lo que tú quieras, de l'any 2010. Una història ben curiosa d'un pare que es queda sol amb la seva filla. Com s'ho farà, no només per establir vincles amb ella, sinó perquè la nena els mantingui també amb la seva mare morta. No us la perdeu, tampoc, el proper programa del Famílies i Escola. Vagi bé, siau. Cerramos los ojos y los apretamos muy fuerte, muy fuerte, muy fuerte. Pensamos en mamá. Se te ven los pelos de la pierna. No puedes hacer de padre, de madre, de chacha y encima de trabajar. No es bueno para su hija, de verdad se lo digo. Yo soy Alicia, la madre de Daphne. Y esa es una realidad a la que se van a tener que acostumbrar todos a partir de ahora. ¡Sí!